avis, tiets, família, el complet, que... Francesc, ens ha volgut dir un clar que no hem deixat de gaire nosaltres, només tan sols un altre punt. Només tan sols donar-te bona tarda a tothom, desitjar-vos que tingueu un molt bon estiu i que l'actuació que ha preparat la Francesca sigui la vostra gràcia. Una cosa, quan acabin d'actuar els bandis A, no us bellugueu, sisplau, del seguit. Esperarem que acabin els bandis B per poder-los anar recollir tots plegats. D'acord? Ara ella us explica perquè ens sembla que ens inunden de color. Gràcies. Bé, és el torn dels canvis, bandis A i bandis B, amb dos grups. Doncs ara una actuació doble. La primera part consistirà en una cançó en forma d'endevinalla que s'anirà descobrint a mesura que avança la interpretació del text. A la segona part, tancarem les cortines, ja quan s'obri, els nens estaran ja disposats en parelles i us vaig a iniciar la dansa, que és íntegrament en anglès. El títol porta per títol I am so happy, fruit d'un treball mereixedor d'elogi, que és de la professora d'anglès, Gemma Martín. Gràcies. Thank you.
Thank you.